El projecte de descarbonització d'embarcacions d'esbarjo té l'objectiu de convertir Catalunya en un referent amb la descarbonització nàutica i en un referent a nivell europeu de descarbonització. Hem creat una taula público-privada sectorial de la nàutica amb qui estem traçant un pla d'acció conjuntament amb tots els actors de la nàutica per millorar la competitivitat del sector. Hem impulsat la fabricació de fins a 6 embarcacions elèctriques. Volem fomentar la construcció de punts de càrrega arreu del litoral català. Hi ha un punt de càrrega nou aquí al Port Olímpic i estem en converses amb altres ports també per potenciar els punts de càrrega. El principal avantatge d'una embarcació elèctrica seria que no genera gasos contaminants directament a l'atmosfera. I això significa que aquest CO2 no contamina l'aire i, a més, protegeix el sistema marí. El que estem fent és potenciar la innovació també perquè creiem que no només el sistema elèctric ha d'anar sol, sinó que ha d'anar combinat amb altres sistemes que puguin aportar més energia, com pot ser, per exemple, l'hidrogen. Substituir un motor de combustió per un elèctric és relativament econòmic i fàcil. En el nostre cas, sempre procurem complementar-ho amb un sostre solar, amb plaques solars, que pràcticament ens donen autonomia il·limitada a 3 nusos. Càrrega suficient com per passar un dia normal i no necessites endollar. A poc, això anirà contribuint a que les costes estiguin més netes. Cada gota d'oli que t'estalvies que entri a l'aigua, al mar, doncs millor, és un entorn més net. És un procés que serà llarg, però hem d'anar cap aquí, ha de ser el futur. Animem a la gent a que s'apunti a la transformació aquesta de zero emissions.